Quan em sentiu, podeu pensar que sóc un adolescent que estic també en la veu, perquè sortirà online i és que tinc una afonia tremenda. Per tant, espero aguantar 20 minuts amb la veu, perquè estic una mica així. Primer vull tractar... Em sento, sembla que no sigui jo. Volia tractar també l'agricultura avui, en l'efecte hivernacle, i després com a solució. Hi ha diferents estudis, però es pensa que el 45, entre el 45 i el 55% dels gasos d'efecte hivernacle són produïts per l'actual agricultura. Per tant, estem parlant, moltes vegades quan se pensa en CO2, només en aquest, ja ho he dit, IB, se pensa en cotxes, indústria i tal. Però l'agricultura és avui, l'agricultura industrial, aquest tipus d'agricultura, bueno, que jo diria ben bé l'agricultura, que està produint el que ens alimenta, el que ens portem a la boca, és avui causant un 55% del cas d'efecte hivernacle. En quins aspectes? Un primer, ja s'ha dit una mica, la desforestació. La desforestació està provocant entre el 15 i el 18% del cas d'efecte hivernacle. I la desforestació, un 90%, segons la mateixa FAO, està produïda per l'avançament de la frontera agrícola. I per què aquest avançament? Bé, perquè el model de l'agricultura que estem implementant necessita fer avançar aquesta frontera. Ho explico. Per fer un magatzador teníem bastants ous abans, però això s'està abandonant. Perquè el que realment és rentable, fixeu-vos en la paraula rentable, rentable és el que l'economista vol dir, tot el benefici que és propietari, això és el que s'entén, la rentabilitat de l'economia, és produir mercaderies a gran escala, a baix cost. I això és el que està manant en l'agricultura. És a dir, fer mercaderies per guanyar diners. I en aquest model sí que és important la desforestació. És a dir, per alimentar-me tomàquets, potser més m'interessa la terra que hi ha al costat de Barcelona, que sempre ha produït tomàquets, i podria seguir produint tomàquets per alimentar-me. Ara, si jo vull produir grans quantitats de soja per un mercat mundial, el que m'interessa és desforestar l'Amazònia, tenir un terreny gran, ficar-li tot tipus d'energia a base de l'ox, a base de fertilitzants, produir grans quantitats a baix cost perquè em doni un guany econòmic concentrat. La paraula concentrat també té la seva importància. Un ecologista que comentes que el van assassinar, em sembla que d'haver de reaccionar, està sent un acostum amb els ecologistes del món, ell era xeringuer d'un recat que recollia el cautxo dels arbres de l'Amazònia i feia un càlcul econòmic en què si poséssim en valor econòmic el que cultivaven els indígenes, si poséssim en diners el cautxo que recollia, era bastant més diners que la fusta que treia la Mitsubishi des de l'estany. El que passa és que aquest diner era un diner que s'utilitzava per viure la gent molta. En canvi, la desforestació de l'Amazònia servia per fer beneficis en una onça. Per tant, el Mitsubishi, l'orientable, des del punt de vista de fer beneficis concentrats, era desforestar. El mateix està passant amb l'oli de Palma, el mateix està passant amb la soja. Això té que veure també amb nosaltres, perquè nosaltres som un gran importador de soja. Els 6 milions de cors que tenim a Catalunya, i em refereixo als 6 milions amb quatre patats, està bastant concentrat a la zona de Tabal, de la Vic, etc., a la zona, consumeixen quantitats bàrbares de soja i som un gran importador de soja. Per tant, tot el tema de la desforestació té un motiu en el model agrícola i és causant un percentatge molt elevat. El segon tema és el mateix model agrícola i el tipus d'agricultura que es fa. És una agricultura energívora, és una agricultura que fins ara a l'arbre, però qualsevol planta, el que feia era fixar calor, era fixar energia i transformar l'energia que ens alimentava a nosaltres. El balanç energètic de la que costava produir una planta i l'energia que es proporcionava era un balanç positiu. Avui és totalment negatiu. O sigui, l'energia que es produeix en els aliments és molt inferior que l'energia que s'inverteix en models d'agricultura industrial en produir aquests aliments. Per què? Els tractors, el més vistós, però també tots els
fertilitzant nitrogen, el 40% de l'energia que s'utilitza en l'agricultura s'utilitza fent fertilitzant nitrogen. Per tant, aquest tipus d'agricultura, de tractors, de maquinària, té molts fertilitzants que produeixen òxid de nitrogen, que és el tercer gas en efecte hivernacle i que és molt de número, no es pot ser només tirané, que sempre és el CO2, i ja podem també ser d'això. Per tant, aquest seria el segon aspecte. Un tercer aspecte és el transport. Nosaltres, el 75% dels cicrons que prenem, venen de els tomàquets, hi ha una pel·lícula que podeu deixar a internet, que és la ruta del tomàquet, que explica com sempre el nostre país, que és el país del pa tomàquet, al final del tomàquet que prenem, almenys a Barcelona, ven la seva majoria als Països Baixos, i bueno, podríem anar a seguir les peres de Xile, etc. No? Vull dir, si les estadístiques de l'evolució en fruita verdura, cereals i sobretot pinços animals, que és una barbaritat, tot el que significa la sobrealimentació de carn que tenim, tot això hi ha una evolució brutal en per a les importacions. O sigui, el que estem fent cada vegada més és produir llocs d'alta rentabilitat, que vol dir que se fa molta quantitat de mercaderies pel mercat mundial a baix cost econòmic, que tot això no s'ha de conseguir, i en canvi s'abandona la majoria de les terres. Bé, podríem també tractar després el tema de la refrigeració i tota la cadena que requereix aquest transport. Podria fer una lectura sobre això de les productes de proximitat. Moltes vegades sentim que si comprem una pega d'aquí al costat de Lleida ja estem comprant alguna de proximitat. I crec que hauríem d'analitzar la proximitat de l'agricultura en tota la cadena productiva. Poso un exemple. Anàvem a un pagès al País Basc, entrem al Vall de Gernika i està tot talat. I en lloc del bosc que hi havia abans, hi ha un hivernacle. Aquest hivernacle és hidropònic, vull dir, bueno, no hi ha terra, tot està en poliespan, hi ha uns tubets que van a la llavor i alimenten amb el que cal, la temperatura, evidentment, està totalment controlada per l'ordinador, el clima, i també els tomàquets creixien no sobre terra, sinó sobre aquest poliespan, que ara està en una cinta transformadora. I en un cicle de 15 dies, el que havia començat sent una llavor, al final era un tomàquet i entrava, al final de l'hivernat, estava a les caixes i no portava. Bueno, clar, si tu això no compres en el supermercat propietari d'això que era d'Oski, que està a 30 quilòmetres, pot dir que és problema de proximitat. Ara, la quantitat de petroli que ja hi ha ficat no té res de proper. Per tant, o sigui, això, la possibilitat s'hauria d'estudiar en tota la categoria, no només al final, no només el producte final, sinó com s'ha produït, quina quantitat de petroli hi ha a la darrera. I a més, la proximitat que té altres virtuts, que és construir teixit urbà, teixit social, una riquesa, etc. En aquest cas, una persona d'un ordinador portava tot allò, i en aquest cas, la G2, que és una cooperativa entre cometes, doncs hi hagués estat Carrefour, que podria estar, doncs, a diners estarien en algun paneix fiscal. Per tant, el tema de la proximitat ho podem veure d'una forma més complicada des del punt de vista ecològic, però també des del punt de vista social i tenir en compte el conjunt del producte. Bé, després hi ha el tema del malbaratament. No sé què vaig dir. Vale, és que tinc català i no vull quedar amb l'estratosfera. Bueno, el tema del malbaratament és producte d'un 4% segons aquest estudi de l'any. Jo penso que també depèn com analitzem el tema del malbaratament. Si el malbaratament ho veiem com els productes alimentaris que ja s'han escombreries, que es cobreixen normalment, si és això. Si veiem tot el procés que està malbarat, hi ha una part del malbaratament que es cobreix al camp i que té que veure amb els estàndards de consum que introdueixen els supermercats. El calibre, el que no tinc de nada. O sigui, aquí el que és lleig es llança, però a vegades la lleig pot ser perfectament nutritiu, etc. Hi ha tot un mecanisme. I també una altra pinzellada és que de vegades també l'estadística en l'origen no es té, sinó només té, etc. L'estadística de les escombreries s'acostuma a pensar al consumidor, serà el malbaratador, i se nos donen molts consells, interessants tots ells, però molt secundaris, de com aprofitar la sobra de la nevera. Que no dic que no es tingui de fer, però no és
mogollón del problema. On està l'estructura de poder central en l'agricultura és en el supermercat. Llavors, el supermercat és el que li diu al pagès, tu entrega amb dilluns 5.000 als llams, alimentes 3.000, i com no tinguis, te caldrà una penalització, que també ho faràs. Què significa això? Que el pagès proveix el teu plat, perquè no se la vol trobar. Però és que, a més, com la força seva de negociació està, posa uns paraments que tota la pedra que no tingui aquest calibre, que tingui una micadeta, no sé què, foda. Però és que, a més, és ell el que interpreta si això és molt bé. Si se baixen les vendes, li torna al país 3 mesos després, diguem-li que no donava la qualitat. Per tant, hi ha una estructura de poder per part del supermercat cap a la pagesia i cap a l'agricultura, bueno, haurà vist, no? El pagès està a la porta del mercat on protestant, que està provocant una manca de. I després, la forma d'induir-nos al consum, que quan vols un iogurt de portar de 606 o no, ja la sembla que els tomàquets tots tenen que anar embalats, o sigui, entres en alguns supermercats i ja no hi ha fruita granel, tot està embalat, en moments han faltat de poder part, són mecanismes que produeixen el sobreconsum, etc. No en trobem cap. Simplement dir una pincelada, perquè si no ho dic per director, no ho he treballat molt, hi ha gent que pensa que la forma d'evitar aquest malbaratament és que els donar-se els rentaments. Ho dic, i l'afirmo, un dia ho podem explicar, això és un negoci de subvencions que estan reduint la pròpia indústria alimentària. Ni soluciona el problema de la fam al món, ni a Catalunya, ni significa evitar el malbaratament. El malbaratament s'ha de combatre en totes les fases del procés i no només al final, pretendent donar una utilitat als aliments que no sé que tinguin. Ho dic molt sintètic, ja sé que queda una mica pamfletària, però al temps que tinc i vull parlar de consum i de municipalisme, per tant, no l'he de dir així. A part que tots són productes de subvencions, el tipus d'aliments que donen els bancs d'aliments, dit així a l'oestia, són macarons i galletes. I el problema que tenim en aquest país no és de desnutrició, essencialment, sinó de malnutrició. El que la gent necessita són productes frescos, enjats, pedres, fruites i tal. Els bancs d'aliments sense que donen. O sigui, donen precisament el que la gent està malnutrida, menja més perquè no és barat, perquè són fotiment hidrocarburs. Per tant, o sigui, estigut tècnicament una solució. I el pitjor és que hi ha una llei al Parlament proposada pel Partit Socialista de Catalunya, que per cert, per sort, la CUP està en contra, que fa pels seus diputats, en què es vol que això se subvencioni. O sigui que al final l'agroindústria, els grans productors, si tenen sobre i la regalen, que no serveixen per res, encara els ho pagarem nosaltres també. Això és una subvenció a les donacions d'aliments a patrimonis. Bé, això era el 26 que ens sortia. Entrant una mica en com abordar aquest problema des d'una perspectiva municipal. Bé, per una banda, el dels espais verds, jo vull insistir que siguin sempre que pot ser agrícoles. O sigui, jo crec que la defensa de la biodiversitat agrícola, del paisatge, del Mediterrani, del mosaic, que diu l'Imperio, etcètera, és una gran forma de mantindre la matriu ecològica, mantindre la biodiversitat i que l'agricultor, si fa un model ecològic, etcètera, i de petites dimensions, és un model que està mantenint la nostra biodiversitat, que és una biodiversitat treballada. O sigui, l'abandono de camps, que surten allà per la matolats, això no està significat ni les matrius ecològiques, que són matrius per segles que n'estan treballant i que existeixen sobre això. Per tant, és molt important i dins d'això un instrument que s'està intentant treballar i que té un àmbit municipal són les dinàmiques locals agroecològiques. Què vol dir això? Enfocar tot el tema del sector primari i la producció agrària en un àmbit municipal i donar una alternativa per a l'agroecologia. Això a la Vall d'Aneu té molts esquemes, a les Garrigues uns altres i a la ciutat, a l'àmbit medi urbà uns altres. Jo no sé de la Vall d'Aneu, que és una mica lluny, que evidentment que heu de fer la ramaderia, que és el manteniment de boscos i una sèrie de temes, que potser alguna gent ho té més que jo. Podria existir dos aspectes, en el tema medi urbà i en el tema urbà, que té més propers al municipalisme, de una ciutat com Tarragona. En el tema medi urbà és molt important la defensa dels parcs agraris, dels entorns agraris, que tradicionalment havien alimentat a les ciutats. És a dir, les ciutats s'havien fet a la boda d'un riu, un lloc on hi havia aliments. Era
avui està atacat per l'especulació, bé sigui immobiliari o bé sigui de polígons industrials, i s'està atrapant amb la crisi, hi ha una certa parada, però bueno, sembla que torna una altra vegada l'especulació. Llavors hi ha tota una lluita de defensa molt important als parcs agraris, a Lleida hi ha tot el parc agrari de Lleida, i va lluitar tot un procés de defensa de l'ecologia, d'instal·lacions dels productors i de comercialització més fort d'aquests mercats, països, etc. A València també, està ben bé de moviment. A Barcelona tenim la defensa del parc agrari contra l'Operador de Vegas, que ara crec que és una lluita que s'ha cregut a vosaltres. La segona part de la lluita aquesta, quan a tots, però el problema s'ha desplaçat una mica, i tota la defensa que hi ha del parc agrari i tot el projecte de mantenir aquestes terres que són molt llamineres per l'especulador, perquè ara després ha vingut una cosa aquesta de l'embabadato, estan tot el dia intentant fer negocis al Barça, que la meitat de les terres intenten que siguin agrícoles, la Caixa també, estan tots allà com a autors, intentant destrossar el parc agrari, és una cosa important de defensa. I això seria un terreny més macro, hi ha un terreny micro, és molt important la recuperació dels urbans, que està bé dir. Els sòls urbans, en aquests polígons abandonats, eren terra agrícola, eren terra que acostumen a ser molt bona perquè estan a prop de la ciutat i acostumen a sentir les hortes. Hi ha un fenomen de recuperació d'horts que per mi és molt important, des del punt de vista ecològic, però també des del punt de vista social. Ho vaig en plan telegraf, després ja podem parlar més. O sigui, jo ja crec que és impossible que tots treballem. Treballar, no és treball, remunerat. Treballar, treballar molt, però treballar remunerat ja poc. Crec que he de començar a pensar en mesures en el salari, en el tema d'anima garantida, etc. Però també en l'autoconsum. És a dir, que la gent se pugui fer les verdures i les fruites, està alimentant una part importantíssima de la població mundial, està començant a alimentar ciutats del primer món, i és una alternativa que pot ser perfectament complementària a la lluita contra la pobresa. Sobretot, em sembla bastant més interessant que parlar de menys. Perquè una de les coses que en aquesta societat es fa és que els pobres, a part d'empobrir-los, que després se les copsa, palminitza, se les matxaca i se les destrossa, que per dir tota la seva autoconfiança. Tota la gent que treballa en situacions d'empobriment te planteja que el més important per sortir d'aquesta situació és recuperar la confiança en les teves pròpies capacitats de fer coses. Alhora, això ho permet. Lo permet fer de forma col·lectiva i, a més, t'alimentes precisament no de galletes i macarrons, que és el que tens en excés, sinó de fruit de verdura. En aquest cas, fresca tant. Jo crec que és un fenomen molt interessant que està ben dit. I el tema dels sòls urbans tenen altres aspectes que també són importants i crec que també són necessaris. O sigui, jo crec que pensar ja en un barri del centre de Barcelona, que és on jo tinc unes hores a fer mal, allà la nostra batalla és contra l'asfalt i els cotxes. Davant d'això hem de defensar el verd. Però jo crec que sempre volem que sigui participatiu, que sigui controlat per la població, els sòls és un dels aspectes importants a tenir en compte. Aquí potser els sòls juguen un paper més educatiu, menys productiu. Bé, clar, si estem parlant en Collserola, no tant, tenim l'experiència de Can Bardeu, etc., que són realment productius. Estem parlant de l'exemple, el millor. És difícil produir quantitats importants a l'exemple, però si volem pacificar el tràfic, volem recuperar les coses ecològiques, les matrius ecològiques i l'interconnexió biològica, etcètera, que això és més d'espai verd, que aquests espais verds siguin cultivats per la població com a forma d'oci, com a forma de socialització i com a forma d'inclusió, juga un paper perquè sigui la població la que s'empodera d'aquest espai públic, que era un minut i no ha parlat ni de consum. Se suposa que està clar. Consum. Bé, jo fa temps vaig a començar molt el tema consum, de fet és el que més he treballat i el que més us parlaré. I bé, vaig partir d'una frase que si nosaltres volem canviar l'oferta, hem de canviar la demanda. Jo soc economista i tinc una certa formació. Clar, o sigui, si nosaltres demanem ancians frescos tot l'any i no sé què, i que no tenen mai un punt, el millor és que siguin de plàstic. Llavors, hem de demanar un altre tipus d'ancians, un altre tipus de verdura, perquè sigui una producció a corre del tipus. Dit això,
y que es muy importante cambiar también la demanda y el consumo. La segunda cosa es la limitación. Muchas veces me echan charlas y les digo, cuando tú compres, consumes. No, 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 es muy más importante. O sí, ¿eh? Y todavía es muy más importante que usted que compra en la manifestación. O sí, porque los bots todos son iguales. En la hora de comprar, tienen el dinero contra ellos. Por tanto, la nuestra capacidad de incidir. Y sobre todo, porque hay estructuras que te obligan a consumir en cada uno. Podria posar mil exemples, però no dona temps. Què vull dir? Que per tant, les alternatives de consum m'interessen les que són col·lectives, perquè són estructurals, les que poden fer canvis grossos. Apunto per si interessen. Menjadors escolars. La gestió dels menjadors escolars per part de les AMPAs, més que ficar clàusules ecològiques, crec que és el camí per empoderar la gent i per recuperar menjadors ecològics. I, evidentment, estic de menjadors ecològics per això. Ho dic molt sintètic perquè no vull menjar el temps. Més que aconseguir més clàusules en els contractes, que això al final serveix pel que serveix, és molt important que la gestió la recuperi la gent. Perquè llavors la gent sempre ocupa de la qualitat i serà fàcil que entenguin que la qualitat té a veure amb la possibilitat i amb la qualitat. Per tant, ens hem d'anar a importar. Nosaltres estem treballant una xarxa a Catalunya i aquest any hem començat amb 9.000 menús, amb Vallès, amb Salut Ecològic, amb empreses, amb AMPAs, etc. I és molt clau que puguem mantenir el control del menjador, perquè hi ha una ofensiva del Departament d'Ensenyament per treure'ls al destó. I després, des del punt de vista del consum, les cooperatives de consum, tothom les coneix i ja no fa falta que estigui propaganda, se'n fan sola. Jo crec que un fenomen molt important que està passant són els mercats de serveis. Llavors, si està ben un creixement a tota Catalunya d'espais, setmanals o quincenals o mensuals, on hi ha la venda directa als productors. Tenen un paper, i ho dic també en l'altre gràfic i acabo, tenen un paper molt interessant, quan hi ha el Baix Obregat i la Salpa de Cagrat, i a Barcelona els organitzem nosaltres i nosaltres el Rufut, el Parc a Lleida i el Salpa de la Lleida i Lleida, i cada dia vendem a la Cardeu i a un, que hi ha un lloc aquest dissabte o l'alumna Granollers. És una política municipal bastant interessant. Què permet? Un, venda directa als productors ecològics. No me refereixo. Bueno, arribes a molt més públic que en els grups de consum, que tenen les limitacions que tenen. Dos, és un espai educatiu des del punt de vista de l'ecologia brutal. O sigui, quan tu li compres un país que acaba de recollir a dia abans i a mi que fa l'ecologia, estàs comprant alguna cosa més conscient. I això té un efecte d'educació, en l'ecologia, en l'agroecologia, com ho tenim. I tercer, és un lloc de recuperació d'espai públic. A Barcelona és molt important, perquè si no, no l'ha agafat els turistes. O sigui que al mig del carrer tornin a haver-hi mercats de pallessos organitzats pels veïns i els pallessos amb un suport d'aquella manera a l'Ajuntament, doncs és una forma de recuperació d'espai públic, la plaça. I llavors la plaça aquesta serveix per passar més coses perquè comprar i vendre. Acabo aquí, que puc dir que està molt intens, eh? Moltes gràcies, Xavi, per atendre tots aquests problemes relacionats amb l'agricultura. Ens donaríem per un debat per cada tema, no? Per cada tema, transport, etcètera. I també per incidir, tot i que de forma molt superficial pels temps, però molt interessant en les accions relacionades amb l'agroecologia i en definitiva amb la solidaritat.